Hola a tots, soc el Pau i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a multiplicar polinomis. En vídeos anteriors ja havíem après a sumar i a restar polinomis i en vídeos posteriors aprendrem a dividir-los. A més, també aprendrem a descomposar-los. Si t'interessen aquests vídeos, els trobaràs tots a la descripció, però ara per ara anem a multiplicar aquests dos polinomis. Anem a multiplicar a de x, que és un àlies per aquest polinomi, x al quadrat menys 3x més 2, i b de x, que és un àlies per 4x al quadrat menys 2x menys 1. Doncs bé, jo aquí he de multiplicar a de x per b de x. Què faré? El primer pas, sempre substituir a pel seu valor en polinomi i b pel seu valor en polinomi. I fixa't que aquí tot a està multiplicant tot b. Aleshores, a l'hora de substituir a i b en polinomis, perquè s'estigui multiplicant tots amb tots, sempre fica'ls entre parèntesis. Quan substituïm a pel seu valor en polinomi, fico tot el seu valor en polinomi entre parèntesis, x al quadrat menys 3x més 2, tot entre parèntesis, i tot el polinomi a està multiplicant tot el polinomi b. Per això el fico entre parèntesis. I ara he de multiplicar tot aquest polinomi per tot aquest polinomi. Com ho faig? Ho faig amb una distributiva. Quan tinc diversos termes multiplicant diversos termes, tots s'han d'acabar multiplicant amb tots. Per tant, què faig? Agafo el primer terme del primer polinomi, que serà l'x al quadrat, i el multiplico per tots i cadascun dels termes del segon polinomi. Multiplicaré x al quadrat per 4x al quadrat, per menys 2x i per menys 1, un a un. Vaig apuntar-me aquí aquests resultats. X al quadrat per 4x al quadrat, com multiplico això? Doncs bé, x al quadrat tu has de saber que és el mateix que 1x al quadrat. Multiplicarem els números pels números i les incògnites per les incògnites. És a dir, 1 per 4, 4. I x al quadrat per x al quadrat, com que tenen la mateixa base, puc sumar els exponents. Acabo amb x a la 2 més 2, que és 4. Fantàstic, ja he multiplicat el primer terme del primer polinomi pel primer terme del segon polinomi. Ara anem a multiplicar el primer terme del primer polinomi pel segon terme. He de fer 1x al quadrat per menys 2x. Primer multiplico els números. 1 per menys 2, positiu per negatiu, és negatiu, i 1 per 2 és 2. I x al quadrat per x, recordo que x és com si tingués x elevat a la 1, sumo els exponents, x a la 2 més 1, que és x al cub. Fantàstic. I l'últim, 1x al quadrat per menys 1, positiu per negatiu, negatiu, 1 per 1, 1, i la x al quadrat no se m'està multiplicant amb cap x. Per tant, simplement em queda x al quadrat menys 1, x al quadrat, o el que seria el mateix, menys x al quadrat. Molt bé, ara ja he multiplicat el primer terme del primer polinomi per tots els del segon. Ara què faré? Doncs multiplicaré el segon terme del primer polinomi, aquest menys 3x, també per tots els del segon polinomi. Menys 3x per 4x al quadrat, per menys 2x i per menys 1. I per fer-ho més clar, ho faré en una altra línia, ¿vale? Això és com si seguís aquí, però jo ho faig a baix i després ja veuràs que ens anirà millor a l'hora de sumar. Menys 3x per 4x al quadrat, multiplico els números. Menys 3 per 4, positiu per negatiu, negatiu, 3 per 4, 12. X a la 1 per x al quadrat, x a la 1 més 2, 3. Menys 3x per menys 2x, menys 3 per menys 2, negatiu per negatiu, positiu, 3 per 2, 6, x a la 1 per x a la 1, x al quadrat, i menys 3x per menys 1, negatiu per negatiu, positiu, i menys 3 per 1, 3. I a l'x em queda sol, perquè aquí estem multiplicant x i aquí no tinc cap x. Deixo només aquest x. I ara només me queda multiplicar l'últim terme del primer polinomi, aquest més 2, que també serà multiplicat per tot i cadascun dels termes del segon polinomi. Aleshores només he de fer el doble aquí. He de multiplicar 2 per 4x al quadrat, que molt fàcil, és més 8x al quadrat. Fixa't que ho fico en una nova línia per tindre-ho més clar i saber d'on m'ha surt cada cosa. Més 2 per menys 2x menys 2 per 2, 4, i fico la x sola. I l'últim, més 2 per menys 1, que aquí només estic multiplicant números, i me queda aquest menys 2. Fantàstic, doncs ja me queda aquesta suma de 9 termes diferents. I ara tu has de saber que en un polinomi, per sumar dos termes, han de tindre la mateixa part literal, és a dir, han de tindre les mateixes incògnites elevades al mateix exponent. És a dir, jo aquest 4x a la quarta, el primer terme que me surt, només el podria sumar amb altres x a la quarta. Què passa? Que aquí no tinc cap altre x a la quarta. Per tant, no el puc sumar amb ningú. M'apunto simplement aquí 4x a la quarta.
El següent terme que tinc quin és? Menys 2x al cub. En què podré sumar aquest x al cub? Doncs amb altres x al cub. Fixa't que tinc aquí menys 2x al cub i tinc algun altre x al cub? Sí. Quin tinc? Tinc aquest menys 12x al cub. Com sumo això? Doncs faig la suma o la resta amb els exponents i després la part literal em queda tal qual. Menys 2x al cub, menys 12x al cub, he de fer aquesta resta. Menys 2, menys 12, que és menys 14. I després què hi fico? Menys 14, x al cub. Si tinc menys 2x al cub i m'atreu el menys 12x al cub, tinc menys 14x al cub. Molt bé. I què més tinc? També tinc x al quadrat, no? Tinc aquesta menys x al quadrat. En què podré sumar i restar les x al quadrat? Amb altres x al quadrat. Amb aquesta més 6x al quadrat i amb aquesta més 8x al quadrat. Fantàstic. Aleshores, menys x al quadrat més 6x al quadrat, aquí és com si tingués un menys 1, no? Que abans he borrat i ara el torno a escriure. Menys 1 més 6 és 5, i 5 més 8 és 13. Per tant, 13, què? 13x al quadrat. Què més tinc que encara no hagi sumat i restat? Doncs tinc les x sueltes. Aquest més 3x amb aquest menys 4x. La sumo i la resto, 3x menys 4x, això és molt fàcil. 3x menys 4x és menys 1x, o directament menys x. I l'últim terme que me queda per operar aquí és aquest menys 2, que tampoc se'm suma amb ningú, com me'n passava amb aquest x a la quarta, i l'escric aquí tot solet, no? I ara ja ho he sumat tothom amb tothom, ja tinc el meu polinomi que m'ha surt al multiplicar a de x per b de x. Jo a l'examen et recomano, mira, anar amb tot de fosforitos o permanents i anar-te marcant cada cosa, perquè va molt bé per després comprovar que no t'hagis deixat a ningú. I ara t'ensenyaré a fer aquesta comprovació. Jo he multiplicat els polinomis a de x per b de x i m'ha donat aquest polinomi d'aquí, d'acord? Per tant, aquest polinomi d'aquí, jo li podria dir, per exemple, li puc dir c de x, i c de x, que és això, és el mateix que a de x per b de x, no? M'ho apunto. Per comprovar que això ho hagis fet bé, perquè hi ha molts passos aquí que ens podem equivocar, jo recomano de fer això. A de x per b de x és igual a c de x, t'inventes la lletra pel teu, i què has de comprovar? Doncs has de comprovar que a de 1 per b de 1 sigui el mateix que c de 1 també, d'acord? A de 1 quan serà? Substituïm aquí les x per 1. 1 al quadrat és 1. Menys 3 per 1, menys 3. I finalment, més 2. D'acord? Estic calculant el valor del polinomi a per x igual a 1. 1 menys 3 menys 2, i més 2 és 0. A de 1 és 0. I b de 1 quan serà? 4 per 1 al quadrat és 4. Menys 2 per 1, menys 2, i aquest menys 1. I això és igual a 1. B de 1 és 1. Fixa't que ho estic substituint per 1, perquè quan ho substitueixo per 1, sempre me queda només el coeficient. 4 per 1 al quadrat és 4, però 4 per 1 a la 99 també seria 4. Ja veuràs aquí. Ara vaig a substituir c per 1. Quan serà c per 1? Doncs 4 per 1 a la quarta és simplement 4. 14 per 1 al cub és menys 14, menys 14 per 1 al cub és menys 14, més 13 per 1 al quadrat és més 13, menys 1, simplement em queda això, i menys 2. I ara vaig a comprovar què me queda això. 4 menys 14, menys 10. Menys 10 més 13, 3. 3 menys 1, 2. I 2 menys 2, 0. No? C de 1 em dona 0. Per tant, fixeu-vos que estic comprovant aquí. 0 per 1 és igual a 0. Aquí m'ha sortit una cosa que és certa. Per tant, jo acabo de comprovar que realment aquest polinomi d'aquí és aquest polinomi multiplicat per aquest polinomi. Aquesta és una comprovació superútil que no costa gens i que a l'examen t'assegures que ho tens bé. I ara, perquè tu puguis seguir practicant, et deixo aquests dos exercicis. Prova de fer tu sol a casa i ens veiem ara amb les solucions. El primer de multiplicar a de x per b de x, tot a de x per tot b de x. Per tant, he de ficar a de x tot entre parèntesis i tot b de x també tot entre parèntesis. I ara aquí multiplico aquest x al cub per tots els termes del segon polinomi. X al cub per menys x al quadrat, positiu per negatiu, negatiu és com si tinguessin un coeficient 1,
1 per 1 és 1, no el fico directament. X al cub per x al quadrat és x a la 3 més 2, 5. Fantàstic. Ara x al cub per menys 3x, 1 per menys 3, és menys 3, positiu per negatiu, negatiu. X al cub per x a la 1 és x a la quarta. I el darrer, x al cub per 2, simplement 1 per 2, 2, i x al cub per res és x al cub. Ho deixo així. I ara salto a la següent línia perquè faré 3x per tot el del segon polinomi, d'acord? Ara, 3 per menys 1, menys 3, i fico x per x al quadrat, aquí és com si tingués un 1, x a la 1 més 2, 3. El següent, 3x a la 1 per menys 3x a la 1 més 3 per menys 3 és menys 9. X a la 1 per x a la 1, x a la 1 més 1, 2. I l'últim, 3x per 2, 3 per 2, 6, i x per res, fico només la x. I ara l'últim, he de multiplicar menys 2 per tot això. Menys 2 per menys 1x al quadrat, negatiu per negatiu, positiu, 2 per 1, 2, i només tinc x al quadrat. Menys 2 per menys 3x, menys 2 per menys 3, més 6, també negatiu per negatiu, positiu, i només tinc una x. I l'últim, menys 2 per més 2, és menys 4. Molt bé, i ara he de sumar aquí tot el que jo pugui. Què tinc primer? Agafo els meus colors. Tinc un x a la 5, i no tinc cap més x a la 5, per tant, me l'apunto aquí solet, el menys x a la 5. Què més tinc? Tinc un x a la quarta, i l'x a la quarta, pobre, també està solet, Per tant, aquí també me l'apunto solet. No tinc cap altre x a la quarta, per tant, no se pot sumar ni restar amb ningú, menys 3x a la quarta. El següent que tinc, me quedaré sense colors. El 2x al cub. 2x al cub sí que té companyia, Perquè tinc aquí un 2x al cub i un menys 3x al cub. Què faig aquí? Faig 2 menys 3, que és menys 1, i fico menys 1x al cub, o el que és el mateix, directament menys x al cub, d'acord? De x al quadrat en tinc 2 també. Tinc aquest d'aquí i aquest d'aquí. Faig menys 9 més 2, que és menys 7, i també fico l'x al quadrat. I ara tinc aquí més 6, que és 12, més 12, x, i me queda aquest menys 4, que ja m'he quedat sense colors, i fico aquí el menys 4, que tampoc té amb ningú amb qui ajuntar-se. Aleshores, vaig a fer la comprovació, d'acord? Perquè és un moment i em va molt bé, perquè he fet moltes operacions aquí i segur que m'he equivocat en algun lloc, potser. Llavors, què faré? Calcularé a de 1. A de 1 és 1 al cub, que és 1, més 3 per 1, que és 3, menys 2. A de 1 és 1 més 3, 4, menys 2, 2. I també calcularé b de 1. b de 1 és menys 1 al quadrat, que és menys 1, no està entre parèntesis, menys 3 per 1, que és menys 3, i més 2. Per tant, menys 1, menys 3, menys 4, més 2, menys 2. Molt bé, i aquí he multiplicat a de x per b de x. Per tant, tot això m'haurà de donar 2 per menys 2, menys 4, quan ho substitueixi també per 1. Vaig a comprovar-ho. Menys 1 a la 5 és menys 1. Menys 3 per 1, menys 3, menys 1 al cub, menys 1, menys 7 per 1, menys 7, menys 12 i menys 4. Déu-n'hi-do, quina comprovació? Menys 1, menys 3, menys 4. Menys 4, menys 1, menys 5. Menys 5, menys 7, menys 12. Menys 12, més 12, 0. I 0 menys 4, tot això és el mateix que menys 4. I què és menys 4? Doncs menys 4 és 2 per menys 2. Jo ara m'acabo d'assegurar que això ja està bé. Anem a fer el b. Ara l'apartat b em demana de multiplicar b de x per c de x. Per tant, es posaré b de x tot això entre parèntesis, per c de x tot això també entre parèntesis. Superimportant que no us oblideu els parèntesis. I ara, per fer això, podríem multiplicar menys x al quadrat per x i per menys 1, menys 3x per x i per menys 1, i més 2 per x i per menys 1. Però hi ha una manera més fàcil de fer-ho. Sempre abans de fer una doble distributiva o una triple distributiva, penseu, és més fàcil multiplicar el primer per tot el segon o el segon per tot el primer. Jo aquí crec que és més fàcil multiplicar x per aquestes tres coses i després multiplicar 1 també per, o menys 1, per
aquestes tres coses? No? Per mi sí. Si per vosaltres és més fàcil fer-ho a la inversa, feu-ho. Però l'ordre dels factors no altera el producte. Jo puc multiplicar el primer per tot el segon o el segon per tot el primer. No passa res. Aleshores, ja veuràs que fàcil. Jo aquí he de multiplicar x per menys x al quadrat, menys 3x i més 2. Quan multiplico una cosa per x, l'únic que estic fent és afegir-li una x, d'acord? Aleshores, això me quedarà menys x al cub, menys 3x al quadrat i més 2x. Tinc tot el d'abans, però amb una x de més. I multiplicar per menys 1, què faig? Estic canviant el símbol. Per tant, m'ho torno a escriure, però amb el símbol canviat. X al quadrat, més 3x i menys 2. I ja està, ja ho he fet. Molt més fàcil que fer-ho de l'altra manera, no? Me fico els iguals, que si no això no té sentit. I ara sumo el que pugui, d'acord? Agafo els meus colorets i dic els senyors x al cub estan tots sols, no? M'apunto només aquest menys x al cub. Què més tinc? Tinc x al quadrat aquí i tinc x al quadrat aquí. Menys 3 més 1 és menys 2. Menys 2 què? Menys 2x al quadrat. Fantàstic. També tinc x sueltes més 2x més 3x, que més 2 més 3 és més 5 i més 5x. Si tinc dues pomes i me donen 3 pomes, tinc 5 pomes. I l'últim, el menys 2. Estic satisfet? No, perquè vull saber que ho he fet bé. Vull saber que ja tinc el punt de l'examen. Vaig a fer el valor. Calcularé b de 1, c de 1 i això de 1 també. I comprovaré que al multiplicar-los tingui coherència. Això ja ho he fet abans, però ho torno a fer. b de 1 és menys 1 al quadrat, que és menys 1, menys 3 per 1, que és menys 3, més 2. Per tant, b de 1 és menys 4 més 2, menys 2. I c de 1 és 1 menys 1, que és 0. Per tant, quan multiplico aquí b de x per c de x, menys 2 per 0, el valor d'això per 1 m'ha de donar menys 2 per 0, 0, també. Doncs vaig a comprovar-ho en un momentet, que no costa res, i m'asseguro que està bé. Menys 1 al cub és menys 1, menys 2 per 1 al quadrat és menys 2. Fixa't que només queden els coeficients, 5 per 1 és més 5, i fico aquest menys 2. I quan me dona això? Menys 1, menys 2, menys 3, menys 3 més 5, 2, 2 menys 2, 0. Per tant, jo ja surto d'aquest examen sabent que aquest apartat el tinc bé. I ara, per si vols acabar de rematar i practicar, amb aquests dos anem ara amb les solucions. I això està tot pel vídeo d'avui. Si t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal. I si vols seguir aprenent sobre polinomis, clica al link de la descripció i trobaràs tot de vídeos. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!